Bé, bona tarda. Com deia el doctor Jordi Vilardell, jo avui no els hi parlaré d'una malaltia, sinó els hi parlaré de com com ens organitzem, com treballem plegats diferents institucions, diferents professionals de diferents institucions per donar el millor servei possible a vostès, a la població, per atendre'ls de la millor manera possible. Jo soc metge, però no faig de metge, no visito malalts. Uh, però amb el meu departament fa uns quants anys que ens dediquem a ajudar els metges, a l'enfermeria, al personal no assistencial a coordinar-se per uh, ordenar de la millor manera possible la manera de treballar i donar el millor servei possible. Això moltes vegades ho fem internament a l'hospital. Jo soc part de l'hospital clínic i, per tant, moltes vegades uh, són projectes interns de com organitzem millor el quiròfan, de com organitzem millor les urgències, però també en fem de projectes col·laboratius amb altres institucions, perquè pensem que és molt important parlar se i coordinar se amb els ambulatoris, amb els altres hospitals, per eh, cobrir de la millor manera possible les seves necessitats. Avui parlaré d'un exemple d'un projecte que fem conjuntament amb altres institucions, que és el que li diem l'Àrea Integral de Salut de Barcelona Esquerra, que no pateixin, ara els explicaré aquesta paraula tan llarga què vol dir. Eh, jo he dividit la meva presentació en cinc parts. Primer, què vol dir això de de l'AISBE, l'AISBE és l'Aire Integral de Salut de Barcelona Esquerra, i qui forma part d'aquest territori, d'aquesta àrea. Aquest projecte, aquesta organització, va començar l'any 2006 i eh, el primer que vam fer va ser veure com estàvem al principi, si estàvem ben organitzats, quines coses podíem millorar. Vam diagnosticar, vam valorar com era la situació de partida. I això és el que els presentaré a continuació a partir d'aquí com ens hem organitzat per millorar coses que vam trobar que no anaven prou bé en aquest any 2006. Alguns exemples del que hem millorat concretament, i els hi parlaré de quatre exemples. Un projecte que hem posat en marxa ja fa uns anys de diagnòstic precoç, el més aviat possible, de possibles lesions que acaben amb un càncer de l'aparell digestiu, Uh, un altre projecte és com ens hem organitzat per diagnosticar més ràpid i millor les lesions de la pell. Un tercer projecte és com intentem ajudar els pacients quan se'ls diagnostica de diabetes perquè coneguin la malaltia i perquè la maneguin de la millor manera possible. I un quart projecte és uns punts d'urgències que hem que hem posat en marxa, que hem, que hem implementat nous, per entendre les urgències menys complexes. Aquelles que no fa falta venir a l'hospital clínic, perquè no fa falta una alta tecnologia, uns grans equipaments, per poder resoldre petits problemes urgents. Tot això és el que els explicaré en el punt 4. I acabaré eh, explicant i ara en què estem treballant i quines coses noves estem posant en marxa aquests dies i aquests mesos. Comencem explicant què és això de l'AISB o què és això de la Barcelona Esquerra. No? L'any 2006 el Departament de Salut va decidir organitzar la ciutat de Barcelona en quatre, en quatre àrees, en quatre parts. La Barcelona Nord, la Barcelona Litoral, la Barcelona Dreta i la Barcelona Esquerra. L'Hospital Clínic forma part, dona servei a la població de la Barcelona Esquerra. En els altres quatre territoris eh, hi ha un dels altres grans hospitals de la Barcelona Ciutat, en el nord del Vall d'Hebron, a la dreta Sant Pau i a litoral l'Hospital del Mar. La voluntat d'aquesta organització és que ens ordenéssim millor i que ens coordinéssim bé totes les institucions, totes les organitzacions que treballem en cada una d'aquestes quatre àrees i sobretot que els professionals es parlessin i intentessin treballar el més plegats possibles per donar el millor servei possible. Posem una lupa a la persona esquerra, que és on estem ara i on la part a la qual pertany a l'Hospital Clínic. En primer lloc, quina població és la que pertany a la Barcelona Esquerra? La població de quatre districtes de Barcelona. El districte de Sants Montjuïc, de les Corts, de Sarrià-Sant Gervasi i de l'Esquerra de l'Eixample. A vegades podem pensar que Barcelona Esquerra vol dir Esquerra de l'Eixample, però no, vol dir tots aquests quatre districtes, també el de les Corts, també el de Sants Montjuïc, i també el de Sarrià-Sant Gervasi. Eh, aquesta població és aproximadament mig milió de persones i és aproximadament una tercera part de la població de tota la ciutat de Barcelona. El sistema sanitari català s'organitza, com, com saben, en eh, primer lloc els ambulatoris, el que li diem els centres de salut o els centres d'atenció primària o les àrees bàsiques de salut. Això són diferents paraules de dir el mateix. Ha, en aquest territori, a la Barcelona Esquerra, hi ha 19 àrees bàsiques de salut. A continuació venen els hospitals. Quan no és suficient amb aquesta primera atenció del metge de capçalera i de la infermera, cal anar a un hospital. I en aquesta zona, a la Barcelona Esquerra, hi ha quatre hospitals. A banda de l'Hospital Clínic, l'Hospital del Sagrat Cor, l'Hospital Plató i l'Hospital de Sant Joan de Déu. Al Clínic, la Plató i, i Sagrat Cor estem a la Barcelona Esquerra físicament. Estem als districtes o de l'esquerra de l'Eixample o en el cas de Plató. Sí, perdó? La maternitat. Bueno, la maternitat, eh, per a nosaltres la maternitat és com una, com una seu, com un edifici de l'Hospital Clínic. Jo quan parlo de l'Hospital Clínic sempre m'estic referint tant en el, aquí a l'edifici de Villarroel com a l'edifici de la maternitat. Per tant, jo quan parlo del Clínic ja incloc la maternitat, totalment d'acord. Llavors, eh, en el cas de, de Sant Joan de Déu, és un hospital que no està físicament a la Barcelona Esquerra, però que presta servei a tots els nens de la Barcelona Esquerra, perquè el clínic, Sant Sagrat Cor i Plató no tenen servei de pediatria. Per tant, la pediatria de la població d'aquest territori l'ofereix Sant Joan de Déu, tot i estar a Esplugues. Hi ha altres institucions que treballen aquí a la Barcelona Esquerra, molts centres per atendre la salut mental. O, per exemple, els centres sociosanitaris. Els centres sociosanitaris, després d'estar de ingressat uns dies a l'hospital, el pacient pot tornar seu, a casa seva, al seu domicili, o en cas que necessiti un temps per recuperar-se, doncs perquè ho necessita per la seva malaltia o perquè viu sol, pot ser traslladat a un centre sociosanitari. I allà passarà uns dies, a vegades uns mesos, per acabar-se de recuperar i poder tornar a casa seva a la Barcelona Esquerra hi ha diferents centres sociosanitaris, sobretot tres de molt importants. Un és el, el centre sociosanitari Pere Virgili, que està a l'antic hospital militar. Un altre és el centre que es coneix com Blau Clínic, que està a la plaça Lesseps. I hi ha un altre de molt gran a la zona franca, que és la clínica Sant Antoni. A més, aquí a la Barcelona Esquerra hi ha institucions que treballen, donen servei a aquesta població, però a tot Catalunya. Per exemple, el SEM. El SEM és quan nosaltres truquem al 061, el servei que arriba a casa nostra, que pot venir amb una ambulància, que ens pot atendre un metge a casa nostra, una infermera, i després decidir si ens porten a un hospital o no. Això és el SEM. I el SEM no només treballa per Barcelona Esquerra, sinó treballa per tot Catalunya. I per últim, el CatSalut. El CatSalut és l'organització del Departament de Salut que ajuda, decideix quina activitat ha de fer cada hospital i ja que ens planifiquem de la millor manera possible. Per tant, tot això són molta gent i moltes institucions i com es poden imaginar, coordinar-nos entre tots, intentar treballar plegats, eh, doncs no és fàcil, hi ha molts reptes per davant per, per, durant tots aquests anys per, per, per posar en marxa com els deia abans, tot això comença aquesta coordinació, aquesta nova organització de treball en xarxa, comença l'any 2006 i el primer que vam fer va ser un diagnòstic, veure com, com estàvem i si estàvem prou endreçats o calia endreçar-nos a més. I vam trobar oportunitats de millora. Primer el que primer vam veure és que totes aquestes institucions que els he explicat són molt, molt diferents cadascuna. És a dir, cada, cada institució doncs, té la seva manera d'organitzar-se, té la seva manera de pensar, de la seva cultura o fins i tot del seu sistema d'informació. Aquest exemple del sistema d'informació ens ajuda per explicar que això a vegades ens dificulta treballar bé. Imaginin-se que s'ha fet una prova, un pacient, diagnòstica a l'Hospital Plató i aquesta prova registra a l'ordinador el sistema d'informació d'aquest hospital. Si després aquest, aquest pacient al cap d'un temps va, per exemple, al seu ambulatori, Uh, el metge de capçalera no té informació d'aquesta prova diagnòstica i això dificulta la manera d'atendre'ns. O, per exemple, pot fer que uh, repeteixi una prova quan ja es tenia i ja s'havia fet fa uns mesos. Tot això és el que passava uh, fa uns anys i el que hem intentat millorar durant tots aquests anys, com ara els explicaré. També vam veure que no estava clar el paper de, de cadascú que havia per atendre a, a la població de la Barcelona Esquerra. Per exemple, hi havia algun hospital que feia molta activitat per pacients que no eren d'aquesta zona. Per exemple, operaven eh, malalts amb cataractes de tot Catalunya, no només de Barcelona Esquerra. I alhora ens trobàvem que pacients de Barcelona Esquerra havien d'anar a altres hospitals que no eren aquests per ser tesos. Per tant, hi havia moltes coses a endreçar a organitzar-nos millor. I a més, en, el, en aquell moment, entre el metge de capçalera i l'arribada al servei hospitalari, al servei de cardiologia de l'hospital clínic, o al servei de neurologia, o del ronyó, o de la pell, hi havia uns especialistes, entremig, que no depenien d'aquests hospitals, no depenien ni del clínic, ni de la plató, ni del Sagrat Cor, ni de Sant Joan de Déu. A vegades aquest pas intermig no era necessari. El fet que existís endarreria les decisions i feia que es fessin passos que no feia falta fer per atendre millor i més ràpid els malalts. Per tant, tots aquests eren problemes per anar treballant i per anar resolent i com veuen portem 11 anys treballant-hi i encara doncs, volem fer moltes més coses i identifiquem moltes més coses per oferir-los i per, per anar fent durant tots aquests anys. Com, com ens hem organitzat davant d'aquesta situació i davant de tantes institucions? Doncs el que hem creat és realment el que abans deia el doctor Jordi Vilardell, un treball en xarxa. En aquests moments hi ha més de 40 grups de treball diferents, és a dir, més de 40 eh, equips de persones i que representen més de 400 professionals, metges, infermeres, personal no assistencial de les diferents institucions que treballen junts. I treballen junts per temes concrets, doncs per com eh, atendre millor les malalties del cor, que li diem la cardiologia, o com com, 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 perdó, com atendre millor les lesions de la pell, la dermatologia, o les lesions de l'aparell urinari, l'urologia. Altre, un altre grup, el que fa és intentar resoldre aquest problema dels sistemes d'informació, de que una informació que hi ha en uns dels centres es pugui enviar, per exemple, al metge de capçalera, i aquest metge de capçalera tingui la informació d'una prova o d'una visita a l'hospital, o etcètera. Hi ha un altre grup que el que fa és reuneix a tots els responsables de les urgències dels diferents hospitals o d'uns altres punts d'urgències per coordinar-nos. Per dir, té sentit que aquest malalt arribi a l'hospital clínic perquè és molt complex, però aquest malalt que la seva atenció és més senzilla millor es pot fer en un altre hospital. I tot això ho fan reunint-se junts cada tres, cada sis mesos, els responsables d'urgències del clínic, de la plató, del Sagrat Cor o d'altres punts que tenim en aquest territori. Com els explicava al principi, quan vam començar tot estava una mica desendreçat i ho hem intentat anar endreçant. Llavors, el primer que és important entendre és que hi ha dos tipus de necessitats per cobrir per part dels hospitals. Quan una malaltia és més senzilla, és més fàcil de manegar, no necessita tanta tecnologia, hi ha molts hospitals que la poden atendre i resoldre. En aquest cas, tant l'Hospital Plató com l'Hospital Sagrat Cor com l'Hospital Clínic poden atendre aquest tipus de malalties perquè tenen coneixement, tecnologia, recursos per poder-ho fer. Hi ha unes altres malalties, uns altres procediments que són molt més complexes i llavors només hospitals com l'Hospital Clínic les poden resoldre, les poden atendre. Un exemple d'aquestes segones seria un transplantament. El transplantament. Un transplantament de cor, un transplantament de ronyó només d'aquest territori es pot fer pels adults a l'Hospital Clínic, no el pot fer l'Hospital Plató o l'Hospital Sagrat Cor. Per tant, aquí el que hem fet és, per la patologia més bàsica, per les malalties més senzilles, cadascú dels tres hospitals d'adults, el Sagrat Cor, la Plató i el Clínic, atén una part de la població i es relaciona amb una part de les àrees bàsiques de salut. Però també decidim per cada especialitat quines patologies o quins procediments s'han de fer al clínic i llavors es fan pels 540.000 habitants, pel mig milió d'habitants. S'entén una mica aquesta idea de, de les coses més senzilles i les coses eh, més complexes? Què més hem fet? Ara ja no, no, intentem anar treballant no amb aquest model de que entre el metge de capçalera i l'hospital hi ha un especialista que no és, del, no és de l'hospital que feia de pas intermig. Ara fem diferent. Ara són els especialistes dels hospitals, els cardiòlegs, els neuròlegs, els metges de la pell, els metges del ronyó de l'Hospital Clínic o de l'Hospital Plató o de l'Hospital Sagrat que van a cada un dels 19 eh, centres de salut, a cada un dels 19 centres d'atenció primària i van un dia per setmana. Si estem en un ambulatori, doncs per exemple dels que estan relacionats amb l'Hospital Clínic, aquell ambulatori normalment de setmana, un dia a la setmana i visita un cardiòleg del clínic, un neuròleg del clínic un dermatòleg del clínic un endocrinòleg del clínic Quan visita allà utilitza el mateix sistema d'informació que el metge de capçalera Per tant, allò que passava abans que un registrable es prova a un lloc i l'altre no la veia aquí estan treballant tots amb el mateix ordinador amb el mateix sistema informàtic i això millora molt la coordinació a més, aquest cardiòleg que visita un ambulatori o aquest neuròleg té accés a demanar les mateixes proves que quan està visitant a l'hospital. Per tant, tot això va molt més ràpid. El, el pacient arriba a l'ambulatori, el visita a l'especialista i directament ja li demana una prova a l'hospital que li puguin fer directament des de l'hospital. Quan, quan va a l'ambulatori, aquest, aquest especialista no només visita malalts, sinó que també, treballa amb el metge de capçalera i l'ajuda a resoldre alguns dubtes que té dels seus malalts. És el que li diem la consultoria. Intenten, li consulta al metge de capçalera casos a l'especialista perquè li ajudi, a, si té algun dubte, a resoldre'ls. A més, aquest metge de capçalera, aquest metge de família, té accés per telèfon eh, o per correu electrònic, per l'ordinador, a demanar eh, una opinió sobre un dels seus pacients a l'especialista. I una cosa que és molt important, tot i que jo he explicat que intentem que per les malalties més, més bàsiques, menys complexes, que no necessiten d'una alta tecnologia, cada hospital atengui una part de la població de Barcelona Esquerra, intentem que del que definim és maneres d'actuar conjuntes a tota la població. És a dir, definim el que es diuen protocols o vies de pràctica clínica, de manera que intentem que tothom, sigui d'un hospital o d'un altre, actuï de la mateixa manera i els hi posaré un, un exemple, no sé si es veu, però en aquesta diapositiva hi ha diferents malalties. No? Per exemple, en el tercer, si miren a l'esquerra, el tercer d'allò parla de les arrítmies. Estem parlant de malalties del cor, aquest és un exemple. Les malalties del cor, les arrítmies és quan el cor matega o massa de pressa o massa lent. Eh, doncs, després de les arrítmies diu eh, que en cada columna explica què ha de fer el metge de capçalera quan ha de derivar-lo, referir el pacient a l'especialista que ve a l'ambulatori o quan és necessari que aquest, aquest pacient vagi a l'hospital perquè es necessita una, una atenció més complexa. A cada una d'aquestes malalties, les arrítmies o les malalties de les vàlvules del cor o a dalt de tot insuficiència cardíaca, quan el cor està cansat no batega prou i per tant ens cansem. Per cada una d'aquestes malalties intentem definir quan ha d'intervenir el metge de capçalera, quan és important que participi un cardiòleg i quan és necessari que aquest malalt sigui referit a l'hospital. Això és el que li diem als protocols o les vies clíniques. Aquests grups que treballen plegats, cada any organitzen una jornada d'atenció compartida. Què vol dir això? Que cada any identifiquen uns temes que seria necessari d'aquella especialitat del cor, del sistema nerviós, del sistema urinari. És necessari formar o explicar nous avanços, nous coneixements a tots els professionals que treballen a la Barcelona Esquerra. Imaginem que a la cardiologia ha aparegut un nou tractament o imaginem que un d'aquests grups ha dissenyat un nou protocol, una manera d'actuar. Doncs aquest grup que ho ha dissenyat un dia a l'any explica als metges de capçalera, a altres especialistes, aquest nou protocol, aquest, aquest nou tractament, aquesta nova manera d'abordar la malaltia. Per tant... Cada, cada any hi ha eh, doncs aproximadament com a mínim 20-25 jornades d'atenció compartida al territori on compartim coneixements, nous, nous tractaments, noves maneres de fer entre tots aquests professionals que treballen a l'atenció primària, als hospitals, als centres sociosanitaris. Tots aquests documents, aquests protocols, aquest full que els he ensenyat de les malalties i on s'han d'atendre, o tota la informació que es, que es produeix en aquestes jornades d'atenció compartida, aquests materials que es presenten, que s'expliquen, aquests nous protocols, es pengen, s'inclouen tot aquest material en el que li diem una intranet del territori, en un espai eh, no? de, la, de la xarxa, de, de, de en una, en un intranet, on es van incloent tota aquesta documentació perquè els professionals la puguin consultar de cadascun dels diferents grups de treball que els he ensenyat. Una part d'aquesta informació és accessible per a la població en general. L'explicació del que és l'àrea integral de Barcelona Esquerra, qui formem part, o alguns materials que s'elaboren pensant en els pacients en explicar una malaltia, a com, com s'ha de prevenir, a quins hàbits s'han de tenir per intentar que aquesta malaltia no es compliqui. Aquest tipus d'informació sí que és accessible a vostès, a la població en general. Però una part molt gran és informació més tècnica, més de coneixement professional se necessita accés dels professionals, són només ells tenen accés a aquesta informació. Què més hem fet quan ens hem intentat organitzar millor doncs allò que els explicava que els sistemes informàtics de cada hospital de cada dels centres d'atenció primària no es connectaven no s'enviaven informació d'una prova el resultat etcètera d'una visita etcètera ara ho estem resolent hem fet el que li diem una plataforma una cosa al mig veuen que aquí al mig hi ha com una, una cosa que connecta tots els hospitals, tots els sistemes informàtics, de manera que ens enviem informació uns dels altres per coordinar-nos millor. Els explicaré un exemple. Uh, quan, un, quan un pacient és visitat a les urgències de l'hospital clínic, uh, quan, quan s'acaba la visita i, i el, el, el pacient el seu, ja pot tornar al seu domicili, el metge i l'infermera que l'ha atès fa un informe d'alta, un informe de per què l'ha tractat, de quin és el diagnòstic i del que he vist en la visita. Uh, aquest informe que està en el sistema informàtic de l'Hospital Clínic, a través d'aquesta plataforma, d'això que hem posat al mig, viatja, si el pacient ho vol, si el pacient ho autoritza, automàticament el sistema informàtic del metge de capçalera d'aquell malalt. De manera que el metge de capçalera, quan obre l'ordinador o si està visitant, rep un avís d'un dels seus pacients que acaba de ser donat d'alta de les urgències de l'Hospital Clínic i per tant sap primer que ha passat això i segon per què ha estat atès, per què ha anat a les urgències i com se l'ha tractat. Aquesta és una petita millora molt important perquè ens coordinem millor, perquè sapiguem què passa, no? perquè si no a vegades són els mateixos pacients que han d'explicar la malaltia i que a vegades doncs, és, és, és difícil explicar-la o entendre ben bé què ens han donat en el tractament o què ens ha passat a les urgències de l'Hospital Clínic. Aquest és un de molts exemples que ens serveix aquesta plataforma, aquesta peça que hem posat al mig per coordinar-nos millor. Bé, en aquest quart punt vull entrar ja en, en exemples concrets de, de coses que han millorat no? i que entendran doncs, per què hem posat en marxa programes nous i per què serveixen i quins resultats obtenim d'aquests programes. El primer de tot és el que li diem al programa de detecció precoç del càncer de uh, coloni recta. Uh, aquest és un programa que, com el seu nom diu, el que vol és identificar l'abans possible, possibles lesions a l'aparell digestiu, que un dia poden acabar sent dolentes, poden acabar amb un càncer. Aquest programa va adreçat a la població que no té res, que no li passa res, en principi, per tant no són malalts sinó que és la població entre 50 i 69 anys ara de la Barcelona Esquerra. Aquest programa a dia d'avui es fa en molts altres territoris però va començar a la Barcelona Esquerra. S'invita a la població a dir vostè vol participar en aquest programa i el, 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 la població rep entre 50 i 69 anys una carta a casa seva invitant-la a participar en el programa. Si el pacient decideix no participar-hi eh, se'l tornarà a invitar al cap de dos anys. Si el pacient vol participar-hi a la carta que rep se li diu vagi a l'oficina de farmàcia, a la farmàcia del carrer, a la que vostè vulgui, que li donaran una petita tireta, que és la prova que s'ha de fer per entrar en el programa. La prova consisteix en detectar si amb la femda, amb les caques, hi ha sang oculta, sang que no es veu, i aquesta sang pot indicar a partir d'una determinada quantitat que hi ha alguna petita lesió a l'aparell digestiu la població el que ha decidit participar en el programa es fa aquesta prova, aquesta prova la torna el que ha fet a la farmàcia que l'envia a l'hospital clínic. a L'hospital clínic analitza aquesta mostra. Si es troba una quantitat de sang oculta, vol dir que s'ha d'avançar una mica més i que s'ha de fer alguna cosa més. No vol dir res encara, però simplement s'ha d'estudiar una miqueta més. Per explicar això, una infermera de l'hospital clínic truca a aquesta persona que li ha sortit aquesta prova positiva i, li, i la, la visita i li explica que no, te, no passa res però que cal fer una colonoscòpia que es diu, que és quan posem un tub eh, dintre l'aparell digestiu amb una càmera per veure si hi ha lesions en aquest aparell digestiu. Si aquesta colonoscòpia surt normal, el pacient no es tornarà a entrar en aquest programa fins al cap de 10 anys. I si no, és que s'ha trobat alguna lesió. Moltes d'aquestes lesions eh, doncs poden ser poc importants, però s'han de treure. Uh, un, un pòlip, un petit, una petita tumoració, el que li diem una adenoma de baix risc, que vol dir que és benigna, que no és dolent, i que el risc de que fos dolent és petit, però que s'ha de treure. Altres també no són dolents, però el risc de que es converteixin en dolents és més gran i també s'ha de treure. I hi ha uns tercers que alguna vegada ja trobem una lesió maligna, un càncer, però la trobem abans que si no haguéssim fet res. Per tant, quan la trobem podem, podem intervenir i podem, eh, el pronòstic és molt millor i en molts casos, tot i ser una lesió maligna, el pacient es pot curar. Per tant, el que estem fent és coses que no sabíem res, els anem trobant i intervenim abans que no puguem fer-hi res. Aquesta és una mica la idea d'aquest programa. En aquest programa, Barcelona eh, aqu Esquerra va adreçar a 183.000 habitants. I la primera invitació a tota la població, que es va fer durant dos anys, quasi la meitat de la població va voler participar-hi. Això és, una molt bona, és un molt bon indicador, no? perquè a vegades la gent doncs, no li fa gràcia, a mi tot això, si jo estic sa, si no passa res. No? És una participació molt alta. Hi havia un programa abans a Catalunya amb una participació molt més baixa. Per tant, aquest programa ha obtingut molt bons resultats. Per què ha obtingut molt bons resultats? Perquè s'ha diagnosticat a molta gent 700 casos, 696, que tenien pòlips que, encara, que no eren dolents i que no es convertirien en dolents. Però 1.200 que també eren bons, però era més fàcil que es convertissin en dolents. I fins i tot 165 casos de càncer, però que l'hem trobat el més abans possible per poder-hi actuar. Tot això és molt important i és un programa molt exitós i que n'estem molt orgullosos eh, d'haver-lo pogut ajudar a, a posar en marxa. I és un exemple de treballar en xarxa. Aquí els he explicat abans, treballem tots en aquest programa. Les, les farmàcies, les farmàcies del carrer, són eh, qui expliquen a la població per què fer aquest programa i li donen la tira que necessita el, el pacient o la població per fer-se la prova i un, reben la prova del pacient i l'envien a l'hospital clínic. L'hospital clínic fa els anàlisis, fa les colonoscòpies i eh, hi ha aquesta infermera que visita els, els, a la població que ha sortit la prova positiva. Els centres d'atenció primària eh, saben quins dels seus malalts han participat i intenten explicar als seus malalts la importància de participar en aquest programa. I als tres hospitals, quan trobem alguna lesió, alguna eh, curem. És a dir, no només aquests tractaments dels pòlips que són bons, o dels que no són tan bons o dels que ja són dolents, no només ho fa l'hospital clínic, sinó que també hi ha pacients que són tractats pel serat cor o per la plató. un segon programa. Li diem la teledermatologia. Els explico. Eh, primer que hem de saber és que la, la, el, les lesions de la pell és un motiu molt freqüent de consulta al metge de capçalera. I eh, el que també és molt important és que quan una lesió de la pell és, és dolenta, és molt important actuar molt de pressa, molt de pressa. Nosaltres hem eh, pensat una manera de fer-ho que fos, ens permetés actuar el més ràpid possible, que és utilitzant aquesta plataforma, això que els deia que ens enviem, ens enviem eh, missatges, informació entre els, entre els diferents hospitals o els centres d'atenció primària, hem posat en marxa un sistema nou. Consisteix en que metge, quan un pacient ve la, a la visita del metge de capçalera, del metge de família, li fa, si té una lesió a la pell, el metge de família fa una fotografia en aquesta lesió a la pell aquesta fotografia viatja per aquesta plataforma al sistema d'informació de l'hospital, de manera que quan el dermatòleg veu que hi ha la consulta sobre una fotografia d'un pacient que ha fet el metge de capçalera. I en menys de tres dies, entre dos i tres dies, retorna el diagnòstic al metge de capçalera. Analitzant aquella fotografia, no fa falta visitar el malalt, pot saber quina és la lesió que està veient a la pell. Val? Què buscàvem amb això? Dues coses. Una és fer que els processos greus, els importants, anessin el més ràpid possible, que si hi ha alguna cosa en dos dies ho sapiguem i puguem eh, treure-ho o intervenir-hi. I dos, estalviar-nos visites pel pacient i pel professional que no són necessàries. Aquest sistema que els he explicat, més o menys amb aquest sistema tenem uns 800 eh, malalts a l'any. Com els deia, triguem entre dos i tres dies a, a, des que el metge de capçalera visita el, el pacient i fa la, la fotografia fins que el dermatòleg fa el diagnòstic i retorna la informació del diagnòstic al metge de família. En el 40% d'aquests 800 pacients a l'any no fa falta ser visitats després perquè només amb la fotografia és suficient per saber el diagnòstic. I a més, un 10% són lesions que cal treure i que ara les identifiquem en dos o tres dies. I per tant ens permet actuar molt ràpid i quan una lesió és bona però pot ser dolenta o comença a ser dolenta, la traiem molt més ràpidament. Un tercer programa diferent és el que, el que diem el programa d'educació en diabetes. Aquest és un programa adreçat a, a, a la gent que comença, que se diagnostica en aquell moment, la diabetis. La diabetis, com saben, és una malaltia crònica que per la seva pronòstic és molt important la dieta, curar, cuidar els hàbits saludables, fer exercici físic, evitar el tabac, evitar l'alcohol. Se sap en estudis que el moment més important per començar a explicar a un pacient què és la diabetis, com l'ha de controlar, quins hàbits ha de tenir és en el moment que sap aquell diagnòstic, perquè està molt sensible i és el moment més fàcil per ensenyar-li tot això, per educar-lo. Per tant, aquest és un programa que posem en marxa quan es diagnostica un pacient en aquell moment amb diabetes. El programa consisteix en tres sessions que rep aquell pacient durant el primer any i aquestes sessions es fan en grup, en grup de 8-10 malalts, mitjançant la formació d'una infermera de l'atenció primària, que explica tot això, explica quins hàbits són els saludables, o explica quan cal anar al metge perquè notem un determinat símptoma, o explica quan tenim una lesió al peu, que és una de les lesions possibles de la diabetes, com eh, evitar que avanci i que es compliqui. És a dir, eh, educa, ensenya als malalts eh, com manegar la, la seva malaltia. Més o menys, eh, amb aquest eh, procés d'educació, eh, es forma o s'informa o s'educa a uns 600 malalts a l'any. I eh, els resultats són espectaculars. Val? Al cap d'aquest any, eh, la millora de la, del control de la malaltia és molt important. Eh, el, els, aquells que fumaven o que consumien alcohol en excés redueixen o eliminen el, el consum del tabac o el consum d'alcohol. Eh, hi ha molta més gent que eh, diguem, eh, menja saludablement, sí, la dieta mediterrània, o eh, fins i tot hi ha millors resultats en el control del colesterol. Tot això és molt important perquè eh, retrasa les complicacions, fa que la, la qualitat de vida i el pronòstic d'aquests malalts, que una malaltia que tindrà molts anys, sigui molt, molt millor. Per tant, aquest és un programa amb uns resultats eh, molt bons. I l'últim, per no cansar-los. Eh, el que li diem els COAPs. COAPs vol dir Centre d'Urgències d'Atenció Primària. La idea és que eh, des de l'any 2008, eh, primer i l'altre em sembla és l'any 2013, hem posat en marxa dos eh, centres nous per atendre les urgències de la població de Barcelona Esquerra. Eh, com els deia abans, cal venir a les urgències del clínic quan el problema és important perquè el clínic té una tecnologia, un coneixement, uns recursos disponibles que fa que sigui necessari venir al clínic per resoldre aquella urgència. Però hi ha moltes altres urgències que, tot i que cal atendre ràpid, són més senzilles. Quan per aquestes urgències més senzilles vas al clínic, com que a vegades cal atendre un pacient més greu, has d'esperar una bona estona, ho saben. El que vam intentar aquí és posar en marxa nous centres d'urgències, per atendre aquestes, aquestes urgències més senzilles que no requereixen de l'hospital clínic. Això el primer ho vam fer per eh, població adulta, per, per, no per nens, sinó per a partir de 16 anys, i és un punt d'urgències que està al centre de Manso, a l'ambulatori de Manso. Aquest punt d'urgència està obert les 24 hores al dia, els 365 dies a l'any. I, com els hi deia, serveix per atendre urgències de baixa o de mitjana complexitat. Que a part de l'equip mèdic i d'infermeria des d'aquest punt d'urgència es poden fer una radiografia o una analítica senzilla que permeti diagnosticar que té el malalt i resoldre-ho i fins i tot allà es, es pot estar fins i tot 8 hores amb observació per veure si amb un determinat tractament o en una determinada manera el malalt millora i se'n pot anar a casa seva més o menys en aquest centre, en aquest centre del carrer Manso se tenen unes 5.000 visites al mes aproximadament i vam pensar, home, si això ho hem fet per la gent gran, com no ho hem de fer pels nens, no?, eh, uh, aquests nens que de seguida els pares s'espanden i amb una febre o um, volen anar a urgències perquè no saben què té. No? I a més, si aquest punt d'urgències estava a Sant Joan de Déu, es pluga, lluny. Llavors vam crear el mateix per nens i aquest cas està al carrer Numància, a l'ambulatori de Numància, al costat, a l'edifici del costat. I aquest és un punt que eh, uh, porta que, que dirigeix, organitza l'Hospital Sant Joan de Déu i la idea és molt semblant, és per nens, eh, permet atendre urgències de baixa complexitat, està obert tots els dies de l'any, en aquest cas a la nit tanquen, però està obert matí i tarda i també es pot fer un anàlisi o una prova, una radiografia senzilla, per exemple un nano que s'ha caigut i s'ha torçat una mica el canyell, doncs aquí es pot fer una radiografia i veure si no té res i no cal anar a l'Hospital de Sant Joan de Déu d'Esplugues. I aquí més o menys en aquest dispositiu es visiten un dos, uns 2.000 eh, pacients al mes. Acabo eh, explicant-li altres coses que estem que estem treballant ara perquè hi ha moltes coses per per no per posar noves com les que els he explicat. No? Una primera és eh, tot allò que ens funciona que veiem que els resultats són molt bons. Normalment com ho fem és primer ho posem en marxa amb alguna part de la població per veure si funciona, com el programa de diabetes o com aquest circuit que els he explicat per diagnosticar les lesions de la pell i quan funciona l'extenem, el posem en marxa pels 500.000 habitants. Ara estem en aquesta fase, per exemple, en el programa de debut de diabetes o en aquest diagnòstic de les lesions de la pell. El cribatge del càncer de colon, el diagnòstic del càncer de colon, ja funciona per tota la població de Barcelona Esquerra. Nosaltres fem moltes coses per, per millorar. Intentem pensar en vostès i millorar, i circuits nous. i us he explicat ara moltes coses que pensem per, per millorar com ens organitzem. Però ho fem moltes vegades els professionals. Cada cop més preguntem més a vostès, a la població, als pacients, als coneixedors de l'Hospital Clínic, per, eh, doncs perquè vostès moltes vegades són els primers que ens poden explicar què hem de fer per millorar. Els hi posaré un exemple l'hospital ara està posant en marxa eh, el que diem un portal de salut, un, un sistema d'informació, una informació que tindran accés tothom eh, explicant les diferents malalties, el seu diagnòstic, el seu tractament, el seu pronòstic, i això ho estem fent, eh, estem a punt, eh, en principi a gener, a febrer de, de l'any que ve, el posarem en marxa. Primer amb unes 15 20 malalties i mica en mica anirem explicant totes les malalties que té l'Hospital Clínic. Quan vam començar a fer-ho amb el Departament de Comunicació de l'Hospital, el primer que vam fer va ser reunir a dos grups de pacients i usuraris de l'hospital, uns que eren pacients més crònics i altres pacients que eren més aguts, i preguntar-los si anéssim a fer un portal de salut, si anéssim a fer això que els acabo d'explicar, ells com ho farien, què és el que tindrien en compte. I, per exemple, ens van explicar que, d'una banda, per ells era molt important que la informació de malaltia, que n'hi ha molta, si tu entres a la xarxa, està ple d'informació, fos signada per professionals del clínic, perquè això els donava seguretat, fiabilitat. Per tant, el fer-ho des del clínic i el signar-ho i dir que això és el doctor tal o la infermera tal que explica aquesta informació, els donava molta seguretat. Una altra cosa que ens van explicar és que a vegades surten notícies a la premsa que eh, diuen eh, hem descobert un tractament que demà curarà eh, determinat càncer i això no és així. No? Llavors ens, ens demanaven que quan sortís una notícia d'aquest tipus intentéssim explicar a la nostra manera la realitat i dir això és així, però encara s'està investigant o passaran uns anys i per tant explicar realment on estem i què passarà a partir d'aquesta notícia o d'aquesta nova descoberta. Treballem molt, cada cop més, en eh, maneres diferents d'atendre els malalts amb càncer, a l'oncologia. Per sort, el, el, el càncer cada cop es cura més, o els pacients viuen més anys, fins i tot es curen i això fa que la manera com la teníem abans ha d'anar canviant. I els explicaré, ho hem de fer junts, ho hem de fer amb els metges de capçalera, els especialistes de l'hospital, no ho podem fer només des de l'hospital. Els explicaré un exemple. El càncer de mama, el càncer de pit, per sort, una part molt gran, molt gran, molt gran, es cura. Val? Però a vegades, com a conseqüència del tractament per curar aquest càncer, poden haver-hi seqüeles, poden haver-hi partites complicacions. Per exemple, l'osteoporosi, una pacient al cap d'uns anys, pel tractament que ha rebut per curar-se del càncer doncs té fragilitat dels ossos per manegar aquesta fragilitat, el millor metge que el pot ajudar és el metge de capçalera no cal un macroespecialista un gran especialista, un oncòleg que en sàpiga molt, sinó el que necessita és un, un metge que la, que la conegui que, sàpiga, que conegui el global d'ella com a pacient i que l'ajudi a tractar aquesta osteoporosi com funcionava això abans? Doncs pues que una pacient operada de càncer de mama o tractada de càncer de mama estava, o encara passa, durant més de 10 anys, tot i haver-se curat, visitant-se cada 3, cada 6 mesos per l'oncòleg de l'hospital clínic. Això no és bo, perquè a més dona una sensació de malaltia que en una part ja no tens, i ja estàs curat del lloc perquè et visitava. I ara el que intentem fer és que des del moment en què s'ha acabat el tractament, que això és molt ràpid, intentar que aquest malalta la eh, visitin conjuntament el metge de capçalera i l'oncòleg de manera que aquelles visites que feia cada eh, tres mesos a l'hospital ara una vegada vagi el metge de capçalera un altre vagi a l'oncòleg i a mica a mica que avança el procés i que la malalta es cura sigui el metge de capçalera qui, qui millor que per eh, portar aquella persona que està curada d'aquell càncer. I l'altra cosa que estem treballant és perquè eh, venir als hospitals no és bo. Als hospitals et pots desorientar, és fàcil que, que tinguis una infecció. Per tant, intentem i estem treballant perquè cada vegada puguem fer més coses a casa seva, al domicili, per evitar i poder que siguin els metges o les infermeres que vagin al domicili i allà puguin fer moltes coses evitant que s'hagi de venir urgències. I aquest és un... Estem treballant, és un repte, és un tema molt important. I a més ho hem de fer de nou coordinadament tots. Ara a vegades al domicili hi va un metge o una infermera de l'atenció primària i a vegades hi va un metge o una infermera de l'hospital. És bo que potser hi anem més plegats, que hi anem més coordinadament i que treballem amb aquesta visió més conjuntament totes les institucions també quan atenem un pacient al domicili. Val? Jo els he explicat unes quantes coses eh, algunes de les més importants de tota aquesta història, perdó, que va començar fa 10 anys, d'intentar anar posant en marxa coses noves i millors per, per la població, pels pacients, per cada cop tenir una millor salut i fer-ho tots junts, l'atenció primària, els diferents hospitals, els centres sanitaris. Moltíssimes gràcies per la seva atenció i estaré encantat d'aclarir qualsevol dubte de contestar les preguntes que vulguin. 谢谢。<Sure. S 2>